Aquest llibre que es diu Soleil i a veure, rellegia i sembla que una cosa molt important que a vegades no hi ha sempre en la poesia virtual i és que hi ha molt d'amor i per aquest motiu tan sols ja hi ha un que diu sempre la lluna a la butxaca, sempre la lluna i un rierol on llançar-la. Cada matí, quan s'aixeca el sol, venc a visitar el teu somni. Jo, fent olor de cafè, tu, de molsa i falgueres, i agenollar-se davant teu, reverenciar-te la son i besar-te la galta. De cop balbuceges alguna cosa, una manada més alerta, i entenc que fora del somni tot és perillós.